El projecte Bioeconomia Forestal als Pirineus, Bio4Piri, desenvoluparà accions durant 2 anys per reduir l'amenaça d'un gran incendi forestal. Les actuacions s'impulsaran a la zona d'Aïnsa, a Osca i a la muntanya d'Alinyà en el cas de l'Alt Pirineu i Aran, de la mà de la Fundació Privada Integra Pirineus. Consisteix en una sèrie d'actuacions forestals a la muntanya d'Alinyà, encaminades a vetllar al màxim per la prevenció del risc d'incendi, i des d'Integra Pirineus es faran diferents actuacions forestals a la muntanya d'Alinyà, i no sols Integra Pirineus, hi participaran d'altres empreses i d'altres fundacions. En el marc del projecte, aquesta setmana ha començat una formació en la qual hi participen 8 persones per a treballar en l'àmbit forestal. El curs s'ha iniciat amb sessions teòriques i les pràctiques arribaran a finals de mes. La idea principal és que ja formessin part de col·lectius de risc d'exclusió, discapacitat o trastorn de la salut mental, per tal de que un cop acabat el curs poguessin ser possibles treballadors d'Integra Pirineus. Bio4Piri és un projecte liderat per la Fundació Catalunya La Pedrera, amb el Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya, la Fundació para la Conservación del Quebrantahuesos, la Fundació Empresa i Clima, la Fundació Pau Costa i la Fundació Integra Pirineus.